Catalans, catalanes, avui al Polònia, aquesta nit de dijous, parlarem una mica de tot el lío aquest que tenim amb el Tribunal Constitucional, veurem en Rajoy com treballa per dir alguna cosa, veurem que en Rivera ja es prepara per ser candidat i s'ha posat roba pels cartells electorals, no parlarem de la Champions, perquè és un tema menor que no interessa a ningú i que cap i a la fi no volem parlar-ne, i també explicarem el segon capítol de Joc de Trons. Tu, que resulta que al final, en Jon Snow...